Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Gràcies un dia més per acompanyar-nos en este temps de magazín. I jo sempre recorde que també disposen, no ho obliden, de la pàgina web telesafor.com i ahí poden disposar, quan vulguin, quan ho desitgen i tinguin ganes, de tots els programes que anem emitint de dilluns a divendres a les 14 hores i, ja saben, redifusions a les 8 i quart i a les 11 i quart de la nit. Així és que no tenen excusa per a no veure tot el contingut, els programes que els oferim. I avui es proposa que ens acompanyen fins a la fi, perquè segurament molts de vostès que estan veient-nos, molts de vosaltres, alguna vegada durant la seva vida hauran viatjat a Egipte. Sí, ese meravellós i fantàstic món que ve de milers i milers d'anys enrere i que és una de les civilitzacions més interessants i més intel·ligents, això diuen els experts. Ahí estan les restes arqueològiques que demostren que sabien bona cosa de moltes disciplines. Anem a navegar una miqueta per este món d'Egipte i, clar, necessitem fer-ho de la millor mà possible, de tot un expert que ja m'acompanya i que passe a presentar-los, José Lull, egiptòleg. José, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, deia jo, Egipte, no sé si és la civilització, crec que ha dit una de les, però podríem dir que és la civilització que més interessa trau, la que més ha marcat en tot el desenvolupament de la història del món? Bueno, jo crec que, de fet, és una de les que més atracció tenen de cara al públic en general. O la que més. Però podem dir també que no és la que més llegat ens ha donat en quant a tradicions lingüístiques o culturals, etc. La civilització egípcia és molt important, però és una de tantes que han participat en el desenvolupament de la humanitat. No? Això ja que tindreu en compte, n'hi ha més civilització en pressupost. Sí. José, molta gent et coneixerà perquè tu des de ja fa molt de temps, estàs oferint xerrades, conferències, així en Gandia i altres poblacions de la comarca, al voltant dels molts aspectes, no?, que ens alimenta des de la civilització egípcia. Unes xerrades que es van veure paralitzades per la pandèmia de la Covid-19 i no fa molt, van reprendre amb un tema molt interessant com són les tombes intactes de l'Egipte, dels faraons, no? Sí, la veritat és que en quant a lo primer, en quant als cicles de conferències que fem en Gandia, ja portem 13 anys i ha sigut precisament... jo no crec en aquestes qüestions numerològiques, però bueno, la qüestió és... Perquè són molts anys, 13. Ah, bueno, ja. Però sí, ha sigut ara, quan ha vingut el problema de la pandèmia i es va tindre que suspendre. I clar, 13 cicles, això significa que portem pràcticament 90 conferències sobre Egipte i 90 conferències, cadascuna d'un tema. Sí. Això és molt important tindre-ho en compte, perquè per una banda veus que la gent continua venint amb il·lusió, i per altra banda perquè tens un horitzó de possibilitats en quant a tipus diferents de conferències per a parlar. I clar, això diu molt de la civilització egípcia. Vull dir que no només n'hi ha piràmides, no només n'hi ha Cleopatres, sí, sinó que també n'hi ha una enorme quantitat de temes dels que parlar. I en quant a la xerrada de Lloc-Nou, bueno, per a mi va ser important en quant a que, clar, ja feia 5 mesos que no podia fer cap tipus d'intervenció en conferències, cursos, degut a la pandèmia. I bueno, ho vaig passar de meravella, clar. Sí. Clar, el títol era Tumes intactes. Sembla mentida
que encara hi hagin, després de tant de saqueig al llarg de molts anys, al llarg de la història, encara existeixen tombes intactes. Sí, pareix incomprensible, veritat, perquè dius, anem a veure, en l'època egípcia constantment feien robatoris i poques tombes podien fugir d'aixa pressió. Després, en l'època romana, en l'època àrab, fins a fa no res, continuaven els saquejos. Però tot i això, la veritat és que encara algunes tombes han arribat intactes i, clar, tots tenim en el cap la tomba de Tutankamon. Sí. Però precisament de la tomba de Tutankamon no vaig parlar. Ixa me la guarde, perquè d'ací no res celebrarà el 100 aniversari del descobriment. Bueno, d'ací no res, d'ací al 22, a l'any 22. I clar, és una tomba molt interessant perquè té un conjunt de peces inigualable en comparació a les altres tombes intactes que s'han trobat. Clar. Tu comentaves en aquesta xerrada que les tombes són un llibre obert que ens aporta molta, molta, molta informació respecte als hàbits funeraris, no?, del món d'Egipte. Sí, per supost, clar. Ja que tindrem en compte que en una tomba on se troba qualsevol tipus d'objecte que moltes voltes coneguem només per les pintures, per els relleus. Clar, veure-lo en 3D és molt important, veure com s'ha fet, de quin material s'ha fet, la varietat d'objectes que tenien. I no només això, també, per exemple, en les tombes, evidentment, es deixaven menjars, tipus de menjars, tipus de begudes. En molts casos és increïble, per exemple, veure la enorme varietat de pans, de treballs de pastisseria que feien els egipcis, modelant la peça de pa, donant-li forma d'animalet o forma cònica, és a dir, com si anàrem a una pastisseria. Sí. Si no fora per això, seria impossible reconèixer aquest tipus de peça, no? Sí. I després, per supost, també, per als egiptòlegs, el més important és quan tenim informació escrita. Clar, si n'hi ha papirs intactes que expliquen, no sé, la vida del difunt, la seva biografia, o que parlen, bueno, per exemple, tractats de matemàtiques que s'han trobat en tombes també. En fi, pots trobar-te un fum d'inscripcions de molts tipus diferents, i això per als egiptòlegs en realitat és el més atractiu, perquè és el que el dona capacitat per endinsar-te més i més en aquesta civilització. Jo no sé, suposo que també un egiptòleg, sobretot en aquests moments de treballs d'arqueologia, d'excavacions, és trobar una tomba, pressuposat, però que estiga tots els elements en bon estat de conservació. Això és fàcil en este sentit? Això és molt, molt difícil. Això és pràcticament que el toqui una loteria. Això és molt, molt difícil. Clar, normalment el treball de camp, el treball d'arqueologia, és un treball, per supost, metodològic, minuciós, però, clar, treballes en restes de saquejos, en basura. Eix és el tipus d'objecte al que t'enfrontes en una excavació. Generalment, no? També depèn de quin tipus d'excavació, però lo normal, si parlem de tombes, és trobar deixalles dels antics egiptes i dels robatoris que van fer allà. Clar, si les parets estan ben conservades i tenen decoració i tenen inscripció, això és un atractiu, però també és cert que moltes voltes és una repetició, models que es repeteixen una i altra vegada. El treball de l'egiptòleg, en realitat és un treball més de biblioteca, és un treball més de treballar en inscripcions. Està molt bé anar a Egipte i excavar, perquè sempre pots trobar coses noves, però l'egiptòleg treballa molt en inscripcions. Bueno, la pregunta jo crec que és evident, però vull que sigues tu que es doni algunes raons. Per què creus que atrau tant, per què és tan atractiu el dir ara les inscripcions, els papiros? Tal vegada això és la llegenda que algunes indústries, com puga ser la cinematogràfica, s'han carregat i ha aportat per anar augmentant ese interès, ese atractiu d'Egipte? Bueno, jo crec que de cara al públic en general, l'atractiu que té Egipte és el de la civilització antiga, que encara pot aportar-te la visió de lo que va ser la seva glòria, no? A través de monuments com les piràmides, temples, etc. Però de cara a l'egiptòleg, com dia,
lo important és tindre aquesta capacitat de ficar-te quasi, no totalment, però quasi, en el pensament dels egipcis a través de les inscripcions. Per això comentava. Tu imagina, per exemple, hi ha un lloc que és conegut en Egipte, que es diu Der el Medina, inclús és un lloc on van els turistes, pues, al costat de Der el Medina, que és on vivien els treballadors que treballaven en la Vall dels Reis, per exemple. Allí n'hi ha un pou de més de 30 metres de fondària i aquest pou es va convertir en una escombrera, en un basurer. Bueno, pues, què hem fet allí? Allí s'ha excavat, s'han trobat centenars i centenars d'inscripcions, però inscripcions que reballaven ells quan ja no eren útils, com factures, com poemes, com acusacions... I ara són un tresor. Clar, això és un tresor, perquè això és el que te dona capacitat d'analitzar molt millor aquesta civilització. Imaginem, per exemple, que no existira els jeroglífics, que no pogueres llegir res, que només tinguérem la iconografia. Sí. Clar, com podries interpretar tot el que ix en la iconografia? Com podries interpretar el dia a dia d'un egipci? Seria impossible, podries especular, podries tindre mil teories, però seria molt difícil. En canvi, gràcies a tota aquesta informació, tens aquesta capacitat, no?, d'acostar-te cada vegada més i més a la gent d'Egipte, no només als faraons i als nobles, sinó també a la gent més comú. Tu eres professor de la Universitat Autònoma de Barcelona, egiptòleg, hem dit, però tu el vas llicenciar fora d'Espanya, Alemanya, no? Sí, bueno, primer jo vaig estudiar arqueologia, així en la Universitat de València, així vaig acabar en el 96, i després me vaig anar a Alemanya i allí vaig estar 7 anys en la Universitat de Tübingen. I bueno, vaig anar allí perquè només allí podia estudiar el que jo volia, que era egiptologia. Allí és una carrera de principi a fi i bueno, vaig disfrutar a tope, i més allí en Tübingen, perquè Tübingen és una ciutat de l'edat mitjana, conserva molt bé el seu castell, i justament en el castell de Tübingen, en una ala del castell, tenim la facultat d'Egiptologia. Doncs clar, jo anava tots els dies al castell, tenia les claus del castell, podia anar el cap de setmana inclús a treballar. Clar, jo allí feia vida monàstica, podíem dir, perquè anava a lo que anava. I bueno, va ser... El cabet en la faena, que diem. El cabet en la faena, correcte. I bueno, vaig disfrutar molt, molt, molt. Inclús allí, per exemple, teníem un museu d'egiptologia, peces autèntiques, on podíem fer pràctiques. Bueno, va ser una gran experiència. Després ja vaig fer allà la tesis doctoral, una investigació postdoctoral també, i ja vaig vindre a Espanya. En què vas entrar la tesis doctoral? La tesi doctoral va ser sobre les tombes reials del tercer període intermedi. Això és una època no molt coneguda, de la dinastia 21 a la 25, és a dir, pràcticament de fa 3.000 anys, i bueno, tractava sobre les inscripcions, sobre les tipologies arquitectòniques de la època, tot el que tenia a veure en aquestes tombes. I el va trobar aquest període perquè realment era desconegut i volia saber... Sí, sí, m'atraïa més en aquest moment el tercer període intermedi per això, perquè és un període molt confús en Egipte. Hi ha a vegades inclús diverses dinasties que estan governant a la vegada, és a dir, no és un Egipte poderós, sinó un Egipte fragmentat, un Egipte més cosmopolita, i bueno, tot això, no, ese lío de gent i de dinasties em pareixia molt més atractiu, i sobretot que és una època, ja dic, no ben estudiada encara. I en quin moment i per què, quan estàs en arqueologia, decidixes que el camí següent pas va ser l'egiptologia? Bueno, en realitat jo tenia clar que volia fer egiptologia, però tot i això vaig començar en València. A lo millor no seria dir-te ara, a lo millor la joventut, quan tens 18 anys, dius, bueno, anem a veure com és això de la universitat, anem a veure si m'agrada fer així arqueologia o si pot ser en el futur un complement a lo que realment vull fer. La qüestió és que quan vaig acabar no vaig tindre dubtes. Podia haver anat, per exemple, a Anglaterra o a França, que per qüestions idiomàtiques pues, també pareix més a l'abast, no?
però també en aquesta vida monàstica que comente vaig decidir anar a Alemanya perquè hi ha que tenir en compte que en egiptologia les tres llengües principals són alemà, anglès i francès. Entonces, també era una manera d'obligar-me en aquesta tortura, no? D'obligar-me a ficar-me en aquest idioma. I jo no sé, durant tota la teua trajectòria, cap a l'any 90, no? Vares començar la teua activitat com a egiptòleg? En el 90, més o menys, és quan vaig anar a València, en realitat. Jo hi tenia 18 anys i en el 97 és quan vaig anar a Alemanya. Durant tota aquesta evolució, per tant, estem parlant pues, vora 30 anys en connexió, no? amb este món, l'evolució de la teua passió, de la teua activitat, ha vist que cada vegada aquesta passió vagi incrementant? Ha hagut algun moment de decepció? Plantejament, canvi de plantejaments respecte a esta disciplina? No sé, com ha estat? Ja, bueno, la il·lusió sempre s'ha mantès. O sigui, a mi m'agrada l'egiptologia, m'agraden moltes coses, en realitat, però especialment l'egiptologia, l'astronomia, l'astronomia antiga, tot això m'ha agradat sempre i m'agrada. Si parlem de decepcions, clar, evidentment no és tot tan bonico com pareix des de fora, no? Quina decepció tindria, per exemple? Pues en la universitat, per a mi és decepcionant veure com tens que perdre moltíssim temps en qüestions administratives, burocràtiques, coses que res tenen a veure en la teua investigació, no? Entonces, si volguera trobar una decepció, seria esta, sense cap dubte. Parlem suposem que els viatges que hauràs fet a Egipte hauran sigut uns quants, no? Sí, ja porte uns quants. El primer quan va ser i l'últim? El primer va ser en l'any 90 i l'últim al desembre passat. En total, pues, clar, no sé exactament, però mig centenar de viatges. Clar, ja que tenen en compte que jo he viatjat no només per treball, i a vegades això vol dir que en un any he pogut anar tres voltes a Egipte per treball, sinó també perquè guie viatges a Egipte. Entonces, pràcticament des de fa 12 anys, 14 anys, també he anat a Egipte per a guiar els viatges que organitze. És que també és la part més turística, guies, viatges. Clar, aquells que hem anat a Egipte, moltes vegades arribem a espais que s'han vist en televisió i ens agradaria que tot el món desapareguera, tots els visitants i turistes, excepte uno mateix, per a poder clavar-se, imaginar-se com seria la vida en aquest moment veient totes aquestes pedres, no? Aquestes restes. Aquesta massificació, això ha sigut sempre així? Des d'aquest primer viatge del 90, 30 anys després, en desembre passat, l'evolució de l'afluència, d'aquesta massificació en Egipte, ha tingut alguna evolució per a positiu o per a negatiu? Sí, anem a veure, l'afluència ha anat sempre a més. Jo me'n recordo des de l'any 90 fins a 2011, pràcticament, cada any que anava, cada any que veies més gent, i molta més gent. També, paral·lelament, pues, anaven millorant-se moltes infraestructures, sí, perquè no és el mateix les de l'any 90 que les d'ara. Clar, tot es va paralitzar cap a l'any 2011-2012 pels problemes interns d'Egipte, la caiguda de Mubarak, també tot el problema que va tindre lloc a Síria amb Gaddafi també va afectar a Egipte per la inseguretat de la frontera, per suposar també, per exemple, la qüestió síria. Bueno, tot això va fer que el turisme caiguera de manera espectacular a Egipte. Pensem que, per exemple, en l'any 2010 és quan es va arribar al màxim de, crec que va ser 15 milions de turistes, i els egipcis tenien una previsió per a 2020 d'uns 30 milions, és a dir, de duplicar el número de turistes. Però amb tota aquesta qüestió política tan desagradable, va caure el turisme. Ara comença, clar, ara començava, millor dit, a recuperar-se, però clar, ha tingut que vindre aquesta qüestió desagradable del Covid i torna a estar en mala situació. Clar, per a Egipte, per a Espanya, per supost, el turisme és importantíssim, no? És un 12 del PIB o alguna cosa així. Però en Egipte és molt important perquè, clar, afecta moltíssima gent que no té cap altre tipus de recursos. Allí no es pot parlar d'ERTE, ni de pensions, ni de qüestions d'este tipus. La gent ho passa molt mal.
Jo vull que, abans de tancar aquesta xerrada, vull parlar d'una conferència que vas oferir els pocs dies entre 8 i 10 d'octubre en Alemanya. Ara en parlarem, però abans, fèiem referència a aquests homes intactes, els saquejos, i és que el mercat negre sempre ha anat agafat de la mà d'Egipte. En una altra xerrada prèvia que vam tindre tu i jo anterior, es comentaves que abans els típics records que compren els turistes eren verdaders tresors que s'havien furtat de moltes tombes, de molts espais, cosa que actualment comprem algun papiro i pot estar fet en la Xina, sí, o qualsevol figureta, però abans es venien els tresors als visitants i turistes. Sí, avui en dia, clar, pareix mentira que això poguera passar, però era així, en el segle XIX, inclús al començament del segle XX, molt sovint els turistes, clar, també era un altre tipus de turista, més adinerat, no? En aquella època no era tan fàcil viatjar a Egipte, però els turistes s'omplien les butxaques de peces autèntiques, d'amulets, de papirs, de mòmies. A lo millor una de les qüestions més espectaculars és precisament la de la venda de mòmies. Tu imagina't, per exemple, portar-te a casa dos o tres mòmies, clar, dius, mare meua, però era molt freqüent fer això. I clar, això va suposar un desastre des del punt de vista arqueològic, una destrucció de moltes necròpolis. I el mercat negre continua. N'hi ha moltes cases de subhastes, grans cases de subhastes, que continuen en relació amb aquest mercat negre. Sí, el mercat negre continua. Des de 1973 es va fer una llei que intentava, bueno, pues impedir aquest mercat negre perquè obligava a presentar un pedigrí de la peça, no? D'on venia, de quina família, perquè clar, n'hi ha moltes peces que venen de generacions. Però el cert és que en les cases de subhastes continuen les subhastes. La policia egípcia moltes vegades troba, per exemple, també en vaixells, sobretot en Alexandria, peces descomunals que busquen, pues, fugir cap a Europa i ficar-se en el mercat negre. És a dir, això continua i, per supost, clar, no és un problema només d'Egipte. Pensem en altres països de la contorna que ara viuen situacions dramàtiques com Síria, on el saqueig és general i dia a dia eixen en el mercat negre peces de milers d'anys, inscripcions, estàtues, etc. Clar, és una desgràcia, però és la realitat. Ja per acabar esta xerradeta, José, jo abans has dit que l'astronomia, tota la civilització egípcia t'encanta, i aquesta visita que vas a fer el pròxim 8-10 d'octubre a Alemanya el porta a parlar, podríem dir que està connectat una cosa i l'altra, más allá, tierra y cielo, la cosmovisión de sacerdotes y estrellas egipcios. És el tema de la teua conferència que vas a aportar, la teua ponència, en Alemanya. Comenta'ns. Sí, bueno, com hem dit, és un tema que m'atrau molt i precisament ara estic escrivint un llibre en anglès d'astronomia. Ja tinc una publicada d'astronomia egípcia en castellà que el va publicar la Universitat de València en 2004. Uh-huh. I ara estic fent uno amb Juan Antonio Belmonte, que és un astrofísic canari, que també té molta passió per els temes astronòmics egipcis. I bueno, estem fent una obra potent. I en aquest cas, la meva intervenció a Alemanya tracta sobre quina visió tenien els egipcis de l'univers, del món. Com s'estructurava l'univers, on estava Egipte, on estava la Terra, on estava el cel, què n'hi havia més enllà de les estrelles, no? Quina era la seva visió d'eixe món. I clar, és un tema apassionant en el que podem treballar no només amb textos de caràcter cosmogònic, que tenim un fum, sinó també amb textos de caràcter religiós, que són més abstractes, però que ens donen informació per entendre com era eixe món. Clar, estem parlant que fa més de 3.000 anys ja n'hi havia experiència d'aquests sacerdots egipcis de fer aquesta lectura de celestial, no?, per dir-ho d'alguna manera. Sí, no, i ens trobem coses molt, molt curioses. Per exemple, meteorit, el que per a nosaltres és un meteorit, en egipci, parlen la llengua dels antics egipcis, es diu Via Enpet. Via Enpet literalment significa ferro del cel.
ferro del cel. Entonces, clar, tu el preguntes, bueno, i com saben ells que el meteorit ve del cel? Perquè, clar, tu quantes voltes has vist un meteor caure a la Terra? Mai. Mai. Jo mai. I probablement ningú dels que estic... De ciència ficció, molts. Però... Ahí sí, però en la realitat és molt difícil. Entonces, clar, això vol dir que en algun moment, fa 5.000 anys, probablement ells van veure caure un meteoro, van veure el meteorit, el seu material, i li van posar eixe nom, ferro del cel. Entonces, el trobes coses curioses que també són interessants per a veure com ells van aprenent, no?, de les situacions celestials. Bueno, veiem, José, que el tema de l'egiptologia és un camí sense final. Sí, no té final, o per lo menos no té final, però lo que és la vida d'uno, no? Jo necessite més vides per a dedicar-me a Egipte i a moltes més coses, perquè fa falta temps. Bueno, almenys en esta vida que tens, nosaltres aprofitem tot ese coneixement que tens gràcies a la teva formació, a la passió, que són dos conceptes que units trenquen, obrin moltes portes i trenquen barreres. I nosaltres disfrutem, continuem disfrutant perquè continuen les teves xerrades així en Gandia i en els pobles de la comarca. Bueno, anem a veure si el Covid mos deixa treballar un poquet més, no? I continuem fent el que mos agrada i el que la gent també vol, i és sentir noves històries de l'antic Egipte. Així és que tornarem a parlar de l'assumpte. Gràcies, José. Això espere, moltes gràcies. Fins una pròxima. Ja hem vist, el món d'Egipte és Egipte, que sempre ha sigut motiu per a contar moltes històries, moltes de ciència-ficció, ja veiem aquesta aportació cinematogràfica, però la realitat és que hi ha molt per conèixer d'esta civilització antiga i de la mà d'experts com l'egiptòleg José Lull. Nosaltres tenim accés a molts aspectes que és, com dèiem, un camí sense final. Volíem dedicar el programa d'avui a esta qüestió. Gràcies per la seva atenció i els esperem, ja saben, així entre les Safor en el pròxim magazín. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.